Quan els meus pares em van dir que la meva germana estava diagnosticada amb un TCA, recordo sentir un dolor al pit molt fort i de pensar, ostres, com pot estar passant-nos això a nosaltres? Com pot estar la meva germana patint un TCA, no? Aquella noia tan alegre, que feia tantes activitats, amb tanta vida social. Però amb el temps te adones que els TCA no discriminen i poden aparèixer en qualsevol casa, independentment de, de com sigui la persona o de com hagi estat l'educació a la família. Va ser un viatge molt dur, on hi van haver moments molt dolorosos, però jo vaig, vaig intentar trobar refugi una mica a la meva vida fora de casa, perquè jo penso que, o trobava que quan va aparèixer el TCA era com si hagués caigut de cop un terratrèmol i ho hagués destrossat tot. Per això penso que com a familiars, com a cuidadors i com a germans especialment, és molt important evidentment estar allà i acompanyar, però també poder trobar un refugi i poder trobar les teves persones al teu cercle amb qui compartir com et sents i poder uh, tenir una mica de temps per tu.